En un estudi de ràdio, on està a punt de començar un programa sense gaire solta ni volta. Una simple trucada desencadenarà tots els conflictes. Digues, Javier, què és el que busques i no trobes? Un tap. Un tap? Una presentadora sexual. I tapes! També he provat tapes! Un director amb ganes de formar una família. Vols que formem una família? Una comèdia delirant. Amb insinuacions, mentides, secrets i taps. Molts taps. Com és que provaves tapes i no m'has dit res? Doncs exactament igual que els taps, no? Per saber si m'agradaven. Gags divertidíssims. Personatges llunàtics. Aquest març no et perdis la nova comèdia del grup de teatre del centre. Nit de Ràdio 2.0. Una comèdia radiofònica.